Hola, hola, probando. 1, 2, 3. Ai. Uf, let's fucking go. Hola, sóc la Marta i benvinguts a I jo què sé, un podcast on parlo de tot sense tenir ni puta idea de res. Vale, per l'episodi d'aquesta setmana tenia pensada una cosa completament diferent, però per culpa d'una seguida de catastròfiques desditxes no s'ha pogut fer i he acabat jo aquí sola al meu llit. I en teoria no anava a fer cap episodi, però he pensat, joder, només em porto 2 i a la tercera setmana ja fallaré. No. Llavors he dit, per què no el gravo sola? I he pensat, bueno, doncs ja que gravo sola, per què no parlo de aprendre a estar sol? Que és algo que m'ha acompanyat tota la meva vida i que crec que ara mateix estic en un punt on ho porto realment bé. Llavors, avui aquest serà el tema, per això estic aquí chilling al meu llit i aquí estarem, tu i jo, parlant de la soledat. Som-hi. Vale, com que mai he fet un podcast sola i crec que parlar sola durant una hora no sé si sóc capaç de fer-ho, us vaig demanar que em deixéssiu una sèrie de preguntes que jo aniré responent sobre la soledat i així, com que tinc un guió més ferm a l'hora de parlar de coses i tal. Llavors, de moment crec que aniré xerrant sobre el que vull xerrar i al final respondré les preguntes que m'heu fet que pensava que ningú faria cas i m'heu fet cas, llavors des d'aquí gràcies i a veure què tal, no? Volia parlar sobre la soledat perquè últimament és algo amb el que estic molt contenta de mi mateixa i és que no m'importa estar sola. O sigui, no estic parlant d'estar solter, vale? O sigui, estic relacionant la soledat amb aprendre a estar sol, tu amb el teu cap i les teves coses, vale? O sigui, d'això és el que estic parlant. I ara estic en un moment on estic molt contenta amb mi mateixa perquè sóc capaç de fer moltes coses sola. I abans era algo que això em ratllava molt perquè no era capaç. No era capaç. I crec que va lligat a que jo abans em queia molt malament a mi mateixa. I ara me caic molt bé. Llavors, sincerament, crec que aquest ha sigut l'únic canvi que hi ha hagut en mi, com per jo poder començar a fer aquestes coses. Que és un canvi com minúscul, el fet de dir, vale, ara me caic bé i abans no, però realment és un canvi molt gran que he hagut de treballar molt amb mi, sobre conèixer-me i sobre no ser tan dura amb mi mateixa i arribar al punt on estic ara de soc una tia xulíssima i ja està, vale? Llavors, volia parlar sobre en quin punt estic ara jo, no? Amb això. Perquè crec que tots transitem la soledat de moltes formes durant la nostra vida. Òbviament, jo ara només tinc 25 anys, vale? I estic parlant des de la meva experiència d'una tia de 25 anys. Llavors, ara mateix, com he dit, estic en un punt molt bo, però sí que és veritat que m'he sentit molt sola en molts moments de la meva vida. Que també vull diferenciar el sentir-se sola i l'estar sol, vale? Perquè jo podia... Una cosa és estar sol i que t'agradi fer coses sol i una altra cosa és sentir-te sol. Que és, per molt que tu facis coses sol i tal, sentir-te com una puta merda. Per molt que tu estiguis rodejat de gent que t'estima i tal, sentir-te que no tens a ningú. Això m'ha passat. I ho he passat molt malament en aquests moments. I és el que dic. Crec que l'únic que ha fet que jo millori en aquest tema és anar a teràpia i conèixer-me a mi mateixa. I conèixer quines són les parts de mi que no m'agradaven, que era el que impedia que jo no pogués estar sola fent alguna cosa. Perquè hi ha molta gent que diu no, sí, a mi m'agrada molt estar sol, no sé què, no sé quantos. Segur? T'agrada estar sol o et distreus? Perquè una cosa és que tu vagis al gimnàs sol, a fer pàdel, jo què sé, el que tu vulguis, però t'estàs distraient realment. Però tu ets capaç d'estar sol amb els teus pensaments, en plan, d'estar al teu llit i estar tu sol, d'anar a caminar tu sol, i escoltar-te a tu mateix. A mi m'ha costat molt arribar a aquest punt. Sí, jo podia fer moltes coses sola, però m'adonava de que realment m'estava distraient.
I vaig arribar a un punt a la meva vida on jo no era capaç d'estar sola amb la meva ment, i el moment que em vaig adonar d'això, de que m'estava passant això, era quan jo procrastinava l'anar a dormir. Va haver-hi un punt de la meva vida que jo estava tan trista i em sentia tan sola que odiava el moment d'anar a dormir. I m'anava a dormir super tard, com a les 4 o a les 5 del matí, perquè jo no m'aguantava. I jo no era capaç de tombar-me al llit perquè sabia que era l'únic moment del meu dia on jo estaria sola amb la meva ment i jo no podia aguantar aquesta situació. Aquí va ser on em vaig adonar que jo necessitava aprendre a estar sola. Perquè per molt que fes coses sola, no era capaç d'aguantar-me, la veritat. I això va canviar. Va canviar quan vaig començar a treballar a mi mateixa i quan em vaig adonar de què era el que no m'agradava de mi. I em vaig perdonar. Que això és una cosa que és molt xungo de fer, perquè jo m'he tractat molt malament i m'he parlat molt malament. I en el moment en què em vaig perdonar va ser quan vaig començar a gaudir de la soledat. I tot això estant soltera, ¿vale? O sigui, no vull lligar-ho amb tenir parella perquè crec que òbviament influeix, i crec que hi ha molta gent que el pensament aquest de haig d'aprendre a estar sol el comença a tenir quan deixa una relació, però no va ser el meu cas. O sigui, jo vaig tenir aquest plantejament molt abans i això em va ajudar. A les ruptures crec que ajuda molt. Que quan tu deixes amb algú i ja saps estar sol, tens un avantatge molt gran. Molt gran. Perquè òbviament trobes a faltar aquella persona, però no et sents sol. Trobes a faltar el que tenies, però no et sents que et falta alguna cosa. I això a mi no em va passar. Tinc moltes amigues meves que quan ho han deixat amb la seva parella els ha costat molt tornar a dormir soles, aixecar-se soles, i a mi això no me va passar perquè jo, és això, jo aquest treball ja el tenia fet i vaig tenir molt guanyat, la veritat. Vale, com que és molt xungo parlar aquí així, si veieu que miro l'ordinador és perquè tinc una guia de preguntes, vale? Com he dit abans, que m'heu fet i que vull contestar. Quina va ser la primera vegada que et vas sentir còmode estant sola? La primera vegada que em vaig sentir còmode estant sola no me'n recordo, però sí que me'n recordo que vaig viure un moment a la meva vida que vaig dir, vale, això jo no ho viuré així. Que crec que és quan tu estàs molt preocupat per alguna cosa i estàs molt trist, tothom et diu, t'has de distreure. Fes coses per distreure't. Si te ve aquest pensament al cap, no el tinguis. Neteja l'habitació, ordena l'habitació, vés a córrer, no sé què, no sé quantos. No sóc així. No sóc així. Crec que entenc que hi hagi gent que li va bé, però crec que és una forma d'evitar el que estàs sentint. Llavors, jo sóc una persona que m'agrada molt sentir totes les emocions que em passen pel cap. Llavors, quan jo he estat molt trista, va haver-hi un punt on vaig estar molt trista i una persona em va dir, cada vegada que estiguis tan trista i que te vingui això, distreu-te, ordena l'habitació, no sé què, no sé quantos. I jo vaig pensar, és que no és això el que haig de fer. Jo haig d'estar sola. Jo haig d'estar sola amb... Cada vegada que me vingui aquest pensament, jo haig d'estar sola amb els meus pensaments, acceptar aquesta tristesa durant un cert temps, òbviament no me quedaré 24 hores del dia a casa plorant, però sí durant aquest moment i poder fer-ho. I després seguir. I crec que la gent que no és capaç de fer això és perquè no sap estar sola. I perquè no es cauen bé a si mateixos. I sincerament, crec que el resum de tot és això, que la gent que no sap estar sola és perquè no s'acauen bé. I perquè no han fet un treball intern de què m'agrada de mi, què no m'agrada de mi, què puc fer per millorar el que no m'agrada, i l'únic que fan és evitar tenir aquest pensament i distreure's amb altres coses. I crec que en el moment en què tu dius, vale, no... És que clar, no sé si posar algun exemple d'això, tio.
Per exemple, va haver-hi una època a la meva vida on jo pensava que era una persona molt avorrida i que no tenia res a portar a ningú. I pensava que la meva feina era una merda i me valorava molt per la feina que tenia i pensava que no era suficient per la feina que tenia, que la meva feina me definia i com que jo no havia estudiat una carrera era menys que la resta i tot això feia que jo a mi me parlés com una merda. I llavors perquè tot això eren els meus pensaments, en plan, no, és que tu no serveixes per res, és que tu tal. Llavors, el fet de tenir aquests pensaments, a la que jo estava sola, arribaven en algun moment. I llavors, com que jo no volia que arribessin, què feia? Passar-me tot el puto dia fora de casa. I quedava amb gent i només anava a casa per dormir. Fins que vaig dir, vale, vaig treballar això i vaig dir, vale, a mi no em defineix la meva feina, jo puc ser feliç, tingui la feina que tingui i no perquè no hagi estudiat una carrera vol dir que sigui menys que algú altre. No sóc una persona avorrida. Vaig ser molt pesada amb la gent del meu entorn amb això. Els hi vaig dir que tenia una crisi existencial pensant que era una persona avorrida que no portava res a ningú i la gent del meu entorn em va ajudar molt a dir-me no és veritat. Fins que m'ho vaig creure. Des d'aquí gràcies als meus amics. I va ser això el que m'ha de fer seguir endavant. Llavors, crec que tothom s'hauria de fer aquest plantejament. En plan, vale, faig coses sol, però estic abraçant la soledat o m'estic distraient? That's the point. Més preguntes. Has estat rodejada de gent i t'has sentit sola? Sí. Crec que a tothom li ha passat això, òbviament. O sigui, hi ha molts punts a la teva vida on tu, per molt que tinguis la teva família, els teus amics, el que sigui, tu te sents sol. I és completament normal, ¿vale? Sobretot aquesta època dels 20-30, que és com que és molt fàcil, o sigui, crec que la vida és molt fàcil en aquest sentit des que tu ets petit fins als 18, perquè tot està marcat, no? I és com, vale, doncs tu fas primària, fas l'ESO, fas un batxillerat, tries una carrera i a córrer. Després, tothom tria un camí diferent. I aquí és quan tu et comences a ratllar. Crec que aquí entra el comparar-te amb els altres. I és que hi ha un camí establert que en algun moment es trenca i hi ha gent que acaba la carrera i potser se fa un màster i triga a començar, després té les pràctiques i triga a començar a treballar com 2 anys més i potser ell comença el món laboral i els seus col·legues fa que estan treballant 3 anys. Potser hi ha penya que acaba l'ESO, se fot a currar i ells porten currant no sé quants anys i veuen que la resta encara estan estudiant. No sé què. Acabes la carrera, no t'agrada, la feina que havies pensat que tindries no t'agrada i te fots a una altra carrera. I mentre tothom ja està treballant del que li agrada, tu estàs amb 28 pals començant una carrera de nou que no tens ni idea de si t'agradarà o no. Vale? O sigui, estic posant exemples, crec que són quotidians, que els hi ha passat a molta gent del meu voltant, no? Llavors, crec que aquí entra el que estàs rodejat i te sents sol, perquè hi ha moltes vegades que tu tries un camí i et penses que com que ningú l'ha triat, estàs sol en aquell camí. I a mi això m'ha passat molt, de sentar-me amb els meus amics i veure que tots estan a un punt completament diferent al meu i que ja no ens uneix res aquí. Però això són fases, crec jo, de la vida, en general. I també em va passar quan ho vaig deixar amb la meva exparella, que tot el meu grup d'amics tenia parella, teníem molt costum de juntar-nos tots amb la parella i clar, jo de cop me vaig asseure a aquella taula i era l'única que no portava la meva parella. I allà em vaig sentir molt sola, també. Perquè sentia que me faltava alguna cosa. I era completament mentida. No me faltava res. Però socialment tu sents que te falta alguna cosa. I no és veritat. I crec que aquests solen ser els moments on tu estàs rodejat i te sents sol. Que sol ser quan creus que ningú t'entén. Què passa? Sí que t'entén la gent. Vale. Jo com a consell us dic que us comuniqueu. Jo el que vaig fer va ser seure amb els meus amics i dir-los, nois, m'estic sentint així. I ja està. I només el fet de treure-ho ja te fa sentir millor. Igual que estar sol i després sentir-te ple. Perquè jo ara mateix,
parlant en terme parella, no en tinc i no me sento que me falti res. O sigui, la veritat que crec que ara mateix estic en un punt en la meva vida on em sento més plena i més acompanyada i més estimada. No sento que me falti res. O sigui, igual que pots tenir-ho tot i sentir-te sol, pots estar sol i sentir que ho tens tot. La veritat. Siguiente pregunta. Em sap greu perquè sento que no estic lligant-ho tot gaire bé, però no sabeu lo xungo que és gravar un podcast sol. O sigui, és raríssim, ¿vale? Què t'ha ensenyat a aprendre a estar sol? Crec que el que m'ha ensenyat a mi a aprendre a estar sol és a ser selectiva amb la gent que em rodeja. I a ser selectiva també amb el meu temps. Crec que no m'agrada perdre el temps. I si trio estar amb tu, quedar amb tu o fer algun pla és perquè realment em ve de gust. I si trio tenir una amistat amb tu o el que sigui és perquè realment em ve de gust. Perquè no ho faig des d'una condició de que me falti alguna cosa, perquè ja ho tinc tot i perquè m'agrada estar amb mi. Llavors, el fet de no avorrir-me amb mi mateixa i poder fer el que m'adoni la gana, crec que ha implicat que jo ara sigui una persona molt més selectiva amb el meu entorn. Que és una cosa que està bé, però que crec que també en algun moment et pot anar malament. T'ha salvat la soledat? Sí. Sí. Jo, com he dit abans, he transitat la soledat de moltes formes i una va ser des del 2018 al 2022 o 21 jo vaig tenir una depressió molt gran on al principi sí que sortia de casa però vaig arribar a un punt que jo estava tan malament que no era capaç de sortir de la meva habitació. Llavors va ser una època molt xunga per mi, on jo ho vaig passar fatal, se me va juntar amb el Covid i se me va juntar que vaig agafar agorafòbia. Llavors, jo no podia sortir al carrer, me feia por i no podia anar per carrers on hi hagués gent. Llavors, vaig estar un temps que només me tenia a mi mateixa. I ho vaig passar molt malament perquè ha sigut l'època de la vida on m'he sentit més sola, però el fet d'estar aquells anys tan malament i que l'única persona que estava amb mi era jo, crec que me va ajudar després. Crec que el fet d'haver viscut això em va fer veure la vida d'una forma completament diferent i quan vaig sortir d'aquest trastorn depressiu vaig valorar moltes coses de la meva vida. I el que millor me vaig endur d'allò va ser estar amb mi mateixa. I això m'ha salvat moltes vegades, perquè no em fa por quedar-me sola. I crec que hi ha molta gent que manté relacions d'amistat, manté relacions de parella, perquè els hi fa por quedar-se sols. I el fet d'haver viscut això a mi m'ha fet que jo no tingui por i que tinc clar que no me'n moriré, saps? Com que me caic bé, mai em passarà res. El millor que tinc sóc jo. Llavors, això em va ajudar molt. Òbviament, ho vaig passar com el puto cul i no romantitzo gens aquella època de la meva vida, perquè això ho parlaré en un altre podcast sobre la depressió i com és viure després d'haver tingut una depressió tan gran, perquè em vaig sentir molt sola. Molt, molt, molt sola. I no, és això, no vull romantitzar jo, en plan, no vull ser la típica de no, es que yo he vivido esto y esto me ha hecho ser la persona que soy ahora y no me arrepiento. Òbviament, si jo ho pogués canviar, ho canviaria, nois. 4 anys de la meva vida perduts a la puta merda per estar molt trista. Òbviament ho canviaria, vale? Però és això. Si un cop ho vius, doncs òbviament no te pots martiritzar de he perdut 4 anys de la meva vida, llavors l'únic que me queda és treure el bo d'aquella situació i el bo que trec d'aquella situació és això, que vaig aprendre a viure amb mi mateixa. I ja està. Creus que s'aprèn a estar sol per elecció? Com arribes al punt de dir haig d'aprendre a estar sol? Quins són els condicionants?
Doncs jo crec que la majoria de condicionants és que la gent es carda una hòstia tremenda a la vida, ja sigui per una ruptura, ja sigui perquè de cop t'independitzes i te'n vas a viure sol, o te'n vas a viure a una altra ciutat, o crec que mai és per elecció pròpia que algú que estava en la seva vida diu «Ai, vaig aprendre a estar sol». No, normalment és perquè te cardes un ostion increïble i dius «Què faig jo ara amb mi mateix?», no? Llavors, en el meu cas, és això. Va ser la depressió aquesta tan gran que vaig agafar que me va fer parlar-me molt malament a mi mateixa i jo no volia anar a dormir, nois, jo no volia anar a dormir, perquè jo no era capaç d'aguantar la meva ment. I aquest va ser el meu detonant, el poder estar tranquil·la. Jo no podia estar tranquil·la. Crec que hi ha molta gent que descobreix això després d'una ruptura, de quan han tingut una relació estable molt, molt llarga i de cop... És que és molt xungo, tio, quan tens una relació, el trobar moments per tu mateix, no? I crec que tots sabem que encara que estiguis amb algú has d'estar sol i has de tenir moments per tu, però és molt fàcil oblidar-te'n. I t'ha ve de gust passar molt de temps amb aquella persona, i t'ha ve de gust fer moltes coses junts, i després quan ho deixes dius, qui sóc? No? Perquè fa tant de temps que no fas algú sol que ja no recordes de què t'agrada. I no te'n recordes si el que t'agradava t'agrada per tu o t'agrada per la persona amb la que has estat o què feies abans de conèixer aquella persona. I és algo molt xungo, però és algo que s'ha de treballar quan comences ja amb algú. Que és, vale, sí, estarem junts, però jo no deixaré de banda qui sóc jo. I no deixaré de banda els meus moments, els meus hobbies, el meu grup d'amics... No, perquè després, quan ho deixes, te sents sol i te sents que no saps qui ets. I crec que aquesta és la majoria de vegades el detonant d'algú de haig d'aprendre a estar sol ve d'aquí. Ve de les ruptures. Almenys en el meu entorn. Per què creus que hi ha gent a qui li agrada estar sol i d'altra que no? Quines mancances té la gent que no sap estar sola? Bueno, jo crec que hi ha gent a la que no li agrada estar sol és perquè mai ho han estat. I perquè mai s'han trobat a la situació d'estar-ho i sempre han tingut com l'opció de no estar-ho. I ja sigui distraccions o el que sigui. I les mancances que té aquesta gent... Mancances, quina paraula catalana, Déu meu, nois, sou el soft català. Crec que les mancances... Ai, se'm fa raro dir-ho, tio. Que té la penya que no sap estar sola és que no s'acaben bé si mateixos. Ja ho he dit abans, però és que de este barco no me bajo. Si tu no saps estar sol, és perquè no t'aguantes, tio. És perquè no t'aguantes. Perquè si tu t'acaus bé, quin puto problema hi ha? Te ve de gust fer el que sigui. Jo m'aixeco i me'n vaig sol a esmorzar. O sigui, el meu moment preferit del dia és anar a esmorzar fora. M'encanta anar a esmorzar fora, a un bar, el meu cafè amb llet, el meu mini de fuet. O sigui, el millor moment del meu dia. I ho faig sola. De tota la vida. Llavors, si tu no ets capaç de fer aquestes coses, és perquè no et caus bé. Perquè no t'aguantes, perquè no aguantes la teva ment i no aguantes el que te diu la teva ment quan estàs sol. Com gestiones sentir-te observada quan fas coses sola que estan associades a fer-se en companyia? Això és algo que jo encara no sé fer. Vale? O sigui, sí que us he dit que vaig esmorzar sola i puc anar a dinar sola, per exemple. És algo que tinc com normalitzat. Però sí que és veritat que ho tinc normalitzat a certs llocs que jo em sento confident. O sigui... Hi ha llocs que sé que puc anar sola i estic segura, però hi ha llocs que no sé per què. Però, per exemple, hi ha coses que jo no sóc capaç de fer sola. O sigui, anar al cine sola és algo que no he fet a la meva vida. I m'encantaria, perquè m'encanta anar al cine. I sempre depenc de algú vol anar a veure aquesta pel·li i si me diuen que no, no hi vaig. I realment és algo que podria fer, d'agafar, plantar-me al puto cine i mirar-me la puta pel·li sola. Però no sóc capaç. I crec que la gent que fa això, de veritat, us estimo perquè és que jo, per mi és inviable. I com gestionar la gent que t'observa quan fas coses sola? Pues que les peten, la veritat. O sigui, jo la veritat que sento enveja, tio.
sento enveja per la gent que sap fer aquestes coses. Perquè és com que hi ha coses que estan normalitzades, no? O sigui, si vas a caminar sol, ara que està tan de moda el running, què està passant amb la gent que comença a córrer? O sigui, què està passant? Què ha passat amb el running? Estic molt perduda en aquest ambient, ¿vale? Me fa vergonya anar a fer el camí de ronda, nois. Me fa vergonya, perquè ara sembla que si no el fas corrent ets un mierdón. Pues no, pues el camí de ronda de tota la vida s'ha fet caminant, ¿vale? O sigui, no me vingueu ara tots a córrer. Com jo estigui fent el camí de ronda i algú de vosaltres m'adelanti corrent, us banejo. No podeu escoltar el podcast. Així de clar us ho dic. Bueno, per què estava dient això? Pues això, que està com molt normalitzat. Per exemple, anar a caminar sol, ets un jefe. Anar al gimnàs sol, increïble, t'estimes un piló. Això sí, no se t'ocorreixi a tu anar a dinar sol. Tu vas a un lloc i te demanes un menú i vas a dinar sol i sembla que la gent et miri amb pena, tio. En plan, ai, pobret, està sol dinant. Vull estar sola dinant. M'està agradant. Deixeu-me. No passa res. En canvi, viatges sol. Uau, se quiere un montón, se conoce un montón a sí misma. Nois, podem triar. És que anar al cine sola, uau, és que t'ho juro, m'encantaria. Però me sentiria tan observada agafant les palomites allà. No sé, no ho sé. No tinc ni idea. Et va costar molt acceptar que a vegades, per molt que no volguessis, estaves sol? Sí. Vale. És que aquesta pregunta... Nois, tots estem sols. Sí. No vull ser jo ara negativa, vale? Però tots estem sols. Pots tenir molta gent al teu voltant, òbviament tens la teva família, els teus amics, la gent que t'estima, tal. Però al final del dia, el que se'n va a dormir amb el seu cap ets tu. Llavors, et va costar acceptar-ho? Doncs em vaig cardar una hòstia increïble i al final ho vaig acceptar. Què vols que te digui? No hi ha més. No hi ha més. Per què a la gent no li surt fer coses sol? Vale, anar a fer recados sí, però anar a prendre alguna cosa o a menjar sol o tenir una cita a soles amb tu mateix. Crec que ens preocupa massa el que pensi la gent de nosaltres. I crec que tots vivim molt pendents de què pensarà la penya de mi i tot això. I si no ens preocupés, faríem el que ens donés la gana. Perquè literalment és algo social i ja està. Tu pots anar a fer recados, és que és el que he parlat abans, tu pots anar a fer recados i la gent ho veurà completament normal, però la resta no. Però és que t'ha de sudar el que pensi la gent. Si a tu t'ha ve de gust anar a dinar sol, vés-hi. Ja està, no té més. Tampoc crec que la soledat sigui algo, o sigui, que aprendre a estar sol sigui algo com lineal. Plan, crec que és com que hi ha coses que saps fer i hi ha coses que no. I hi ha coses que estan normalitzades i hi ha coses que no. Perquè, per exemple, jo podia, com he dit abans, puc baixar cada puto matí a esmorzar fora perquè és algo que me flipa, però després, quan em vaig apuntar al gimnàs, em feia pànic anar sola al gimnàs. Pànic! O sigui, me feia una por entrar al gimnàs, que no sabia jo què havia de fer, no sabia com anaven les màquines i no sabia res, i ho vaig passar fatal. I literalment és el mateix. Vas? És que és el que he dit abans, ens preocupem massa per el que pensi la resta. I jo vaig anar allà, no tenia ni puta idea de res, però és que ningú m'estava mirant. Ningú m'estava mirant. I després vaig aprendre a anar sola al gimnàs. Ja està. Crec que moltes vegades també és com, encara que te doni ansietat, fer-ho. Perquè l'altre dia m'ha sortit com un clip de, no sé si era TikTok o no sé què, que era, cuando estás eligiendo dos cosas y una te da paz y la otra no, elige siempre la que te dé paz. Crec que no és veritat. Crec que no és veritat. Perquè si jo en aquell moment hagués triat la que me donava pau, no hagués anat mai al gimnàs sola. Llavors, a vegades has de triar l'opció que te dona ansietat. L'has de triar. Perquè si no l'afrontes, mai aprendràs d'allò. I això ho pots agafar a qualsevol qüestió de la teva vida. Que, òbviament, hi ha situacions que te donen ansietat que no les has de per què afrontar, vale? Però quan són perquè és algo nou que no has fet mai,
aquí sí que recomano fer-ho, perquè no passa res. Després ho faràs i si veus que no ets capaç i que te dona molta ansietat i que tal, doncs vale, però jo vaig estar 2 setmanes anant al gimnàs nerviosa i a la tercera ja està. Com quan aprens a conduir, que te dona ansietat agafar el cotxe i te dona ansietat aparcar si tens un cotxe darrere, no? Pues lo mismo és. Després tothom condueix, no? Pues ja està. És el mateix. No sé com està quedant aquest podcast, tio, perquè se'm fa molt raro estar aquí sola xerrant d'algú i sento que no hi ha hagut gaire fil conductor de tot el que he dit. Però bueno, intentaré lligar-ho. Intentaré lligar-ho bé. No sé, nois, crec que el resum d'aquest episodi és el que he dit al principi, que és la base de tot, i és conèixer-te tu mateix i saber què no t'agrada de tu, agafar-ho, treballar-ho, i un cop tu et caiguis bé, seràs capaç de fer moltes coses. Moltíssimes. Perquè aquest podcast jo el vaig fer perquè me sentia com una merda amb mi mateixa. I sentia que no era capaç de fer alguna cosa. O sigui que me faltava alguna cosa i que no hi havia res que me fes il·lusió i que... Bueno, no sé, és que no sé com explicar-me, però jo feia molt de temps que volia fer un podcast i sempre agafava gent i deia vull fer un podcast, el vols fer amb mi? Primer va ser el meu germà, després un col·lega del meu germà, després alguns amics, tal, no sé què, i tothom me deixava tirada o la gent me deia que sí, després no, i jo va arribar un punt que vaig dir, tio, si jo vull fer això, per què no ho estic fent? Doncs ja està, doncs el faig jo sola, no? I estic supercontenta de mi mateixa perquè si jo a la Marta de fa 4 anys li dic que jo ara mateix tindria un podcast aquí sola i que us estaria xerrant, me diria, ni de conya, no? Però sí, aquí estic i crec que això és algo que estic molt contenta de mi mateixa, que és algo que he anat treballant i el que he dit abans, que no és algo lineal. Òbviament jo ara, doncs mira, estic fent això i estic contenta, ara he tornat a llegir, que feia molt que no ho feia i quan estic sola és algo que estic fent i m'agrada, però això no treu que jo d'aquí 2 dies potser, jo què sé, estic amb els meus col·legues i passa alguna cosa i jo me sento sola. O sigui, que no vol dir que perquè jo ara estigui aprenent a estar sola i ara estigui en un punt guai, no vol dir que no m'hagi de sentir mai sola, doncs perquè òbviament me passaran coses a la vida i me sentiré sola en algun moment. Però una cosa és sentir-te sola i l'altra aprendre a estar amb tu mateix. Perquè jo me podré sentir sola per alguna situació, però jo estic contenta amb mi i sé que quan jo arribi a casa i me foti a dormir, estaré tranquil·la. I el que has de tenir és la puta consciència tranquil·la. I ja està, i això és el que tinc jo ara mateix. I és el que me fa estar bé. I punt. I crec que quan tu no et caus bé, no t'agrades i no et suportes, t'agafes a coses que no t'has d'agafar. I comences a buscar coses perquè creus que les necessites i no per lo que realment vols. I te rodeges de gent que potser no te va bé només perquè necessites ocupar aquell espai del teu dia. I coneixes a gent que potser no necessites conèixer només perquè necessites ocupar aquell espai. Quan aquell espai el podies ocupar tu sola. Estant amb tu i ja està. En resum, crec que no és algo fàcil arribar al punt d'aprendre a estar sol. Crec que és algo que has de treballar un piló i que no tothom vol. O sigui, ho entenc. Entenc que hi hagi gent que li faci un pal tremendo tot aquest autoconeixement d'un mateix, perquè crec que hi ha gent que ni s'ho passa pel cap. I sincerament, és que ojalà, o sigui, jo a vegades penso, quina puta merda ser així, no? Perquè jo sóc una persona molt intensa, sóc molt nostàlgica, sento que em faig moltes preguntes a mi mateixa, me faig moltes preguntes sobre tot el que me passa, i sóc una persona que parlo molt amb mi mateixa i me pregunto moltes coses. I a vegades, simplement, m'agradaria ser, doncs jo què sé, un home blanc heterosexual que va a la feina, els dijous i els divendres té futbol, els divendres se'n va a la Tagliatella amb la seva nòvia i després se'n van de vacances a Andorra i són feliços i no se plantegen res i m'agradaria ser aquest home, però no ho soc. No ho soc i m'he donat compte que soc una persona que em faig moltes preguntes i que, bueno, soc així
I ja està. I a vegades és un pal tremendo, però a vegades t'aporta coses bones, que és això. És això. I com a consell us dono que us coneixeu a vosaltres mateixos, que us conegueu i que us feu preguntes i que si feu això arribareu a un punt molt bo amb vosaltres mateixos. Perquè a mi el fet de ser així pues m'he tret a molta gent de la meva vida que era una puta merda. Perquè no volia aguantar relacions de puta merda. I per mi se'm fa molt fàcil ara treure gent de la meva vida. Se'm fa molt fàcil i estic molt contenta perquè totes les relacions que tinc ara m'avalen la pena. I abans no era així. I quan jo no sabia estar sola, m'arrodejava de gent només per estar amb algú i per tenir companyia i perquè m'apassessin les hores del dia i els moments que jo tenia buits on no tenia què fer i ara ja no sóc així. I això està molt bé, tio. Està molt bé. Bueno, no sé com tancar aquest episodi, la veritat. No sé què ha durat. No sé si ha estat xulo o no. Ara l'editaré i espero que hagi quedat guai. No us volia deixar sense episodi, no sé si he sigut pesada o no, o si ha sigut molt monotema, espero que no, i és molt xungo gravar un podcast sola, o sigui, me n'acabo d'adonar que és xunguíssim. O sigui, jo estic viciada al podcast de la Gigi, des d'aquí us el recomano, que és una noia que fa el podcast sola, i ara mateix l'estic admirant un piló perquè és que no tinc ni idea de com ho fa. A mi se m'ha fet superxungo i sort que tinc aquí les vostres preguntes. Però, bueno, això. Moltes gràcies per escoltar-me. Des d'aquí dono una abraçada a tots els meus amics, perquè en els moments on jo m'he sentit com una puta merda, ells m'han salvat, i a la meva família també. I d'aquí us aconsello que us rodegeu de bona gent i que us estimeu. I que si voleu anar a fer una ganxotapa sols, la feu. Si voleu anar al cine sols, ho feu. I ja està. I no passa res, de veritat. Ningú us jutjarà. I si ho fan, que les peten. És gent que us l'ha de sudar. Vale? Així que res, gràcies per escoltar-me. Ens veiem la setmana que ve. I crec que ja està. Jo què sé.